treballem per afavorir oportunitats laborals a persones que estan en alguna situació de vulnerabilitat, tant perquè tinguin una discapacitat o perquè estiguin en situació de risc d'exclusió. La nostra feina és oferir suports per tal que la persona encaixi en el seu lloc de feina, tenint en compte els seus interessos, les seves motivacions, les seves habilitats. Com ho fem? Doncs Ampans té un centre especial de treball amb un ampli ventall d'activitats laborals i de negocis. També s'ha creat una empresa d'inserció per atendre les persones en situació de risc d'exclusió, mitjançant itineraris i formació en el lloc de treball. Hem creat projectes nous relacionats amb temes d'atenció al client perquè ens aporten tot el tema de la visibilitat i la presència a la comunitat. Des del Servei d'Orientació, Formació i Feina acompanyem al voltant de 1.000 persones l'any per la recerca de feina i la millora de la seva ocupabilitat. Atenem a persones amb discapacitat intel·lectual, discapacitat física, malaltia mental i també a persones en situació de vulnerabilitat i en risc d'exclusió, especialment els joves, persones beneficiàries de la Renda Garantida de Ciutadania, dones, aturats de llarga durada. El servei està format per un equip de professionals multidisciplinar que el que fa és orientar i acompanyar les persones. Aquest any al voltant de 500 persones han obtingut un certificat de professionalitat que els permet adquirir unes competències i unes habilitats per treballar en el sector en el qual s'han format. Tot aquest treball el fem colze a colze amb les empreses per d'alguna manera determinar quines són les seves necessitats en relació a llocs de treball a ocupar, però també per la realització de les pràctiques, per detectar noves necessitats formatives i, evidentment, per obtenir llocs de treball. La formació dual ens permet combinar feina i formació, a través de la qual s'obté un certificat de professionalitat. Fem formació en el lloc de treball i la persona va adquirint uns coneixements i unes competències a la vegada que es forma i que es treballa. Apel·lem a les empreses a confiar en nosaltres una vegada més i a treballar plegats per poder fer arribar la formació dual d'aquests col·lectius a l'empresa ordinària. Anualment acompanyem a 200 persones a l'empresa ordinària. Són persones que assoleixen un contracte laboral i a la vegada oferir la possibilitat de tenir un professional que els acompanyi en el seu procés d'adaptació a la feina. També el que fem és acompanyar i orientar l'empresa pel compliment de la Llei General de la Discapacitat. Actualment som unes 160 persones en plantilla. Amb aquestes 160 persones el que fem és donar solucions a les empreses, ja siguin a les nostres instal·lacions o a les instal·lacions del propi client. Dins de totes aquestes solucions que oferim nosaltres, tenim des d'etiquetats a controls de qualitat, ensamblats, qualsevol activitat que es pugui fer amb les mans, nosaltres la realitzem. Dins d'aquestes activitats ens ajuden tots a la diferència que tenim de perfils per poder adaptar cada perfil a les tasques que millor se li puguin donar. I aquí és on nosaltres, amb els encarregats, amb l'ajuda de la Marta i altres psicòlegs, intentem adequar cada tasca als diferents perfils que tenim per intentar treure el màxim rendiment de la tasca en si i del mateix treballador. Al principi és curiós perquè la majoria de clients acaben venint per complir la llei de la discapacitat, però a la llarga acaben veient que som capaços de fer feines molt precises, amb molta qualitat i sempre ben fetes. Som molt bons perquè som molt constants. Som capaços de fer una feina sempre igual. I aquest és un dels principals valors afegits que tenim nosaltres a l'hora de treballar amb serveis a la indústria. El treball és important per mi. Ampans Servei de Neteja disposa d'una àmplia plantilla de treballadors formats i capacitats en mètodes i processos de treball de neteja i això ens permet atendre qualsevol necessitat que pugui esdevenir a casa dels nostres clients. Treballem amb maquinària moderna i d'última generació que ens permet donar una millor qualitat i resultat en els treballs realitzats, alhora facilitar els treballs a la persona treballadora. Faig un treball imprescindible. Bé, doncs al Departament de Jardineria Ampans portem el manteniment integral del servei de jardineria. Gràcies a contractar el nostre servei, les empreses poden despreocupar completament del servei de jardineria. Una opció molt interessant que oferim a les empreses és la mitigació dels gasos d'efecte hivernacle que s'emeten mitjançant la plantació d'arbres. A través del càlcul de la petjada de carboni es fa una estimació de quants arbres es necessiten i nosaltres gestionem aquesta plantació, tota la cura posterior dels arbres i tota la gestió que això implica. Fem que les persones i el món respirin millor.
En Pans, fa molts anys enrere, va començar a fer la recollida del vidre i del paper, vam ser pioners al Bages. A dia d'avui fem tota la recollida selectiva de la comarca del Bages i, a més, també hem entrat a fer el porta a porta, a 4 poblacions del Bages i Moianès. Actualment hem arrencat un nou servei de recollida de banyeres a deixalleries i principalment ens dedicarem també a tot el tema de les empreses privades i polígons industrials. Fem una feina important perquè convertim un residu en un reciclatge. La meva feina és per fer alguna cosa més interessant per a aquesta ciutat. Jo us omplo de vida amb flors i plantes. Elaboro formatges premiats arreu del món. El que més m'agrada és tornar a veure els clients. Ser amable i ajudar la gent em surt de dins. El que més m'agrada és donar les bones notícies als clients.